Sant Pau de Segúries ha retrocedit uns quants segles enrere durant unes quantes hores, i és que el municipi ha gaudit una vegada més de la caminada popular per la Via Romana. Una 28a edició que ha reunit molts més caminadors, ja que enguany s'ha portat a terme durant el Pont de Tots Sants. Com ja és tradició, els romans de Camprodon han encapçalat la multitud fins al poble garrotxí de Sant Salvador de Bianya. Un cop recorreguts els primers quilòmetres, s'ha fet parada a la zona de la Trona, on s'ha fet el pregó de la caminada. Sempre s'intenta fer aquest paral·lelisme, almenys intento jo fer aquest paral·lelisme entre el que és la vida de Roma amb l'actualitat nostra, no? Llavors, clar, aquest any és l'any, malauradament, de l'inici de la guerra d'Ucraïna, doncs he fet aquest paral·lelisme entre Neró i Putin, i després, home, un dels grans fets d'aquest any políticament ha estat el trencament del govern de la Generalitat, no? Llavors també hem parlat amb certa ironia, no?, de que això a Roma, la Roma imperial dels Cèsars, mai hauria passat, això. L'imperi romà doncs, tenia un sistema polític molt diferent al nostre, per tant es presta a poder fer aquesta broma, no?, amb la situació actual, transportant-la a com podria ser a l'imperi romà. Tot i que encara queden molts mesos per davant, els organitzadors ja estan pensant com serà la 30a edició. La caminada per la Via Romana és una festa molt consolidada i que cada any porta més curiosos. De moment no n'he sentit res, però estic segur que l'organització, si no hi està treballant, s'hi posarà a treballar en breu. Una edició on no hi ha faltat l'esmorzar popular per agafar forces. Com cada any, a Sant Salvador de Bianya, tots els participants han pres un refrigeri abans de tornar cap a Sant Pau, on ja estava tot preparat per gaudir del dinar popular i de la Gran Bacanal. La tradicional caminada per una de les vies de comunicació amb més història ja es prepara per continuar sumant molts més anys.